que estem acabant, ja hem acabat, i tenim el producte ja a punt per sortir al mercat de França, que és la comercialització de fuet en la qual no s'utilitzen nitrits. O sigui, és una tècnica on el que fem és variar el procés i la flora de maduració del fuet perquè ens permeti treballar sense nitrits. Aquest és un requeriment que estem tenint últimament, darrerament, per part tant dels consumidors com de les autoritats sanitàries, de la reducció d'additius en general. Què ha portat aquí la UDL? Bàsicament ens ha ajudat a determinar quins patògens podien créixer i a fer un seguiment i veure quines tècniques podíem estar aplicant per poder aconseguir el producte. Torno a dir, el producte està finalitzat i el veurem l'any 2026 al mercat francès. Un altre projecte que vam desenvolupar ha estat el VegeCrem. VegeCrem és el desenvolupament de cremes de verdures amb les quals buscàvem un al·licient addicional que seria que ajudés a reduir l'estrès oxidatiu del cos. Per la qual cosa el que hem fet és aplicar diferents tècniques, tant d'enriquiment a partir de residus de verdures, com també tractaments d'altes pressions, ultrasons i microones que ens permeten fer una extracció més adient a el que serien els vegetals. Això ens ha permès obtenir cremes vegetals molt més que prevenen l'estrès oxidatiu al cos, o sigui, molt més saludables. Aquest producte de moment no l'hem tret al mercat per una qüestió d'inversió. Al final, aquestes tecnologies les pots fer a nivell de prototip, però és molt més complicat fer-les a nivell industrial i requereix una inversió important. Llavors, tenim el know-how guardat per a futur poder-lo explotar. I un altre exemple de projecte que hem fet a la UDL és el projecte Càpsules. El projecte Càpsules venia per dos vessants, una la que ha explicat l'Olga Martín, de recobrir algunes verdures, i una altra vessant que era la d'obtenir càpsules de ketchup i mostassa per ficar-les a dintre de les salsitxes de Frankfurt, de manera que quan la menjaves se t'omplia la boca de la salsa. Doncs el projecte va ser un projecte llarg, d'una duració aproximada de 5 anys i pico, amb una primera fase del que seria planta pilot de desenvolupament de les esferes, una segona fase preindustrial, que era que aquestes esferes ja fossin industrialitzables, i una tercera fase de desenvolupament de la màquina esferificadora. La màquina esferificadora, al final vam aconseguir fer una màquina industrial, que aquí es veu la foto, que podia esferificar uns 1.000 quilos al dia de ketchup o de qualsevol substància. Finalment vam obtenir 2 línies de producte, una primera que eren les salsitxes ketchup blocks, que eren unes salsitxes més enfocats al públic infantil, i després vam fer una segona tanda que eren les salsitxes stream. Les salsitxes stream anaven dirigides més al públic adolescent, que buscava alguna cosa més punyent, en la qual cosa buscava un sabor més potent, i el van treure versions Tex-Mex i més potents. Aquest producte va estar al mercat. Tinc que dir que no va ser primerament sí que va tindre una moda, vam vendre moltes salsitxes, però al final va caure al mercat i vam deixar de comercialitzar-les. És un dels efectes que pot passar. A vegades, quan vas per davant, ets punta de llança, doncs algun cop el producte no consolida, però és una possibilitat que pot passar. Amb la resta de projectes, normalment, consolides i tens èxit. Res més, faltaria ficar el vídeo. Deixa'm, va, si voleu. ho intento ficar. On el tens? No el tengo.